Bueno, nosaltres us explicarem una mica el nostre procés. És el sisè any que estem a Magnet, és el que deia el Xavi. Nosaltres ja hem acabat, però per nosaltres Magnet continuarà sempre. Val? Nosaltres ja els vam dir a ell que els necessitarem i els continuarem necessitant. Us explicarem una mica tot el procés, però nosaltres aquest és el primer any que hem vist una mica de fruits de tota la feinada que hem fet. Val? Us explicarem amb molta naturalitat i tots els passos, perquè no tot han sigut flors i violes. Val? Hi ha hagut moments durs durant el camí. Val? I us ho anirem explicant. El nostre lema inicial era el Blume tots contents sumatí. Val? Som una escola amb molta diversitat, val? I pensem que és una diversitat que enriqueix. Nosaltres sempre hem vist com un aspecte positiu, un aspecte clau per nosaltres. Val? I això és el que hem volgut transmetre sempre al barri. Val? Que la nostra diversitat sempre suma. Val. Vam començar amb una baixada progressiva de la matrícula, tant que en quatre cursos vam tenir tres tancaments de línia. Val? Som escola de doble línia, que ens van tancar un any, un i tres, el següent any no, el següent ens van tancar una altra vegada i tres, i el següent una altra vegada. Anàvem a l'abisme de convertir-nos en una escola d'una línia i el gueto del barri. Val? Nosaltres portem 7 anys a l'equip directiu i el primer any vam tenir la sort, nosaltres ja volíem fer aquell canvi, però vam tenir la sort de que ens van venir a oferir Magnet i ens vam llançar a la piscina. Val? Endavant. Jo ja està dreta, Bon, nosaltres a partir d'aquesta presentació el que hem volgut fer és una mica una passejada per aquells punts que pensem que són claus a l'hora de ser un centre Magnet, d'acord? Com ha dit el Domingo, ens hi vam llançar de cap sense saber ben bé on ens hi posàvem, perquè és una experiència molt maca, però és una experiència doncs, que té dels i baixos i sobretot el que és molt important per començar a ser un centre Magnet és el compromís del claustre. Nosaltres vam fer una votació i el 100% del claustre va votar que sí, que ens hi posàvem amb aquest projecte. A mesura que no, comencen els canvis, el treball s'incrementa i de més, doncs molta gent veu ja on ens hem posat, no? On ens hem posat, d'acord? És molt important que vigilem molt la sobrecàrrega del claustre de feina, perquè és un canvi radical. Nosaltres érem una escola tradicional, llibres i més llibres, i vam anar pel dret. Ho vam treure tot. I no a tothom li va agradar, perquè hi havia gent que estava molt acostumada doncs, a treballar d'aquesta manera. No? És molt important que hi hagi una bona cohesió en el claustre, que l'equip directiu s'entengui molt bé, que escoltem a tothom i que acompanyem a tothom en tot aquest procés. A nosaltres, a nivell de claustre, el que més hem hagut de tenir cura és de no sobrecarregar el claustre amb tot el treball que comporta fer un canvi metodològic d'aquest estil. Sí? És diferent. Jo podria arribar a tenir un llibre i seguir, haver-me de repensar, dissenyar i no poder programar, perquè com suposo que ja comenceu a saber, no? Els projectes, els processos de recerca de Magnet parteixen de les converses que es generen a l'aula i tot això doncs, no ho pots tenir, no? És com un espiral, no hi veus la sortida, però al final es troba la sortida. Nosaltres, 6 cursos, ara ja és com quan veiem els fruits, d'acord? És superimportant la formació que rebreu durant aquests 4 cursos. Heu d'aprofitar molt aquesta formació. Nosaltres vam tenir la sort de rebre una formació in situ, per dir-ho d'alguna manera. La Mariona, que és la nostra formadora, entrava dins de les aules. Llavors, ella el que feia era un modelatge de com gestionar aquestes converses. No? Ho va fer de manera molt, molt elegant, ningú es va sentir qüestionat. Al principi, no? Tothom deia, ai, que ve la Mariona a la meva classe, que em preparo, que d'allò. La Mariona insistia molt de dir, no, vosaltres heu de fer el que teníeu pensat, llavors ella entrava i ens ajudava sobretot a com gestionar les converses de l'aula, com poder captar aquelles preguntes doncs, que eren preguntes interessants. Mariona, si vols d'allò, dius, les preguntes que eren interessants, preguntes investigables, com fer la formulació d'hipòtesis.
I després hi havia una altra part de la formació que per nosaltres ha estat molt important i que hem intentat inserir en el funcionament del claustre, que és que després de fer, doncs, cada dia programàvem, no? I potser entrava 3 hores. No? I llavors ens reuníem totes les persones de les aules on ell havia entrat i les persones de la comunitat. I parlàvem entre nosaltres. Llavors, aquesta manera de fer, que també ens ha costat una miqueta anar-ho introduint, aquesta manera de treballar, de fer més cicles pedagògics, claustres pedagògics, és una cosa que s'ha d'aprofitar. Eh? No és fàcil aprendre a fer això perquè estem acostumats, no sé, almenys nosaltres, els cicles eren informatius. No? Les coordinadores baixaven a la pedagògica i de la pedagògica tot el que es parlava allà es feia un traspàs d'informació. Al final, la informació la podem penjar de moltes maneres. Podem fer un resum de les coordinacions, les podem penjar en el Drive i anem una miqueta. El que ens ha costat molt a nosaltres és com optimitzar tots aquests espais de migdia perquè realment siguin de conflicte. I com optimitzar el temps dels mestres perquè tinguin temps de preparar el màxim de temps possible dins de l'escola, tinguin temps de preparar tots els projectes. Això ha estat un algo molt, molt gradual. I ens ha costat. I encara a dia d'avui, cada any ens replantegem de quina manera ho podem fer. Us podem dir que nosaltres a dia d'avui el que són els cicles els hem reduït molt i cada cop fem més claustres pedagògics. Per parlar, per exemple, ens ajuntem doncs, al principi del procés de recerca i ens reunim doncs, per parlar com volem engegar el projecte. Després, per temàtiques comunes, ens agrupem i així entre els companys, encara que siguin, ens hem d'oblidar una miqueta de tota la coordinació horitzontal. No? S'ha d'intentar integrar una coordinació vertical. Sí? Es poden reunir en un grup de treball persones d'educació infantil, del mitjà i del superior, perquè potser han coincidit amb una temàtica i encara que sembli que estan molt, molt allunyats, sí que troben punts en comú. I després hi ha un tema molt interessant quan fem aquest tipus de coordinacions, i és que veiem connexions entre els diferents projectes i un dels aspectes que hem incorporat que són molt interessants és fer col·laboracions entre diferents projectes. No? És a dir, si els de sisè estan treballant un tema que hi ha algun aspecte comú amb algun projecte de primer, doncs poden fer algun tipus de col·laboració. Els de sisè baixa, o bé fan una activitat conjunta o... És una experiència molt maca i que enriqueix molt. També hem creat una xarxa a la sala de mestres on penja cadascú el títol del seu procés, una mica 4 punts claus de què va, val? Per trobar aquests punts en comú i poder-se col·laborar entre ells i també per buscar la col·laboració de les famílies. Això ho després parlarem. Nosaltres tenim com una xarxa, vull dir, no cal fer res de l'altre món, agafem un paper de palà i posem els grups, i llavors cada grup posa ja el títol una miqueta o del seu procés de recerca i 4 aspectes bàsics que vol treballar en aquell procés de recerca. I amb un fil vermell, doncs, quan els companys veuen ostres, doncs, aquest procés pot tenir connexió amb el meu, doncs tiren un fil vermell i així és molt visual i és una manera també de... I també quan nosaltres necessitem la col·laboració de les famílies, com tu veus tot el que treballa, tu dius, ostres, aquests els aniria molt bé un fuster i a la meva classe tinc un fuster, perquè a vegades no? Nosaltres més o menys coneixem a totes les famílies, però no tots els mestres coneixen doncs, totes les qualitats que tenen les famílies de cada aula. Vale? És molt important que els docents, que els mestres i les mestres tinguin expectatives amb el seu alumnat. Sí? Com que partim de situacions on hi ha un desequilibri social important, molt sovint, almenys jo parlo sempre, parlem del nostre cas, de la nostra experiència, no? Hem de tenir expectatives amb l'alumnat i amb les famílies. Fer aquest canvi de xip és molt important, perquè moltes vegades, bueno, és que com li demanaré jo a les meves famílies, això no ho faran. Bueno, això als nostres nens, no d'allò. Això tal. Aquest xip que a vegades no, és com un vici que agafem quan tenim centres que són de màxima complexitat, aquest vici l'hem de tancar. Hem de tenir expectatives perquè us sorprendreu molt quan parlarem després de les famílies, quan realment les famílies es senten escoltades, integrades, el canvi que s'aconsegueix. I amb la motivació de l'alumnat.
En quant a la metodologia, entenc que més o menys és una metodologia que parteix de les converses a dins de l'aula. Sí? A dins de les aules tenim uns diaris d'aula d'educació infantil i cicle inicial, el que tenim són els cavallets aquests de l'IKEA amb el rulo de paper. Llavors, quan estan fent la conversa a l'aula, es van anotant allà preguntes i preguntes que s'estan formulant. Els alumnes formulen hipòtesis per donar-li resposta a aquestes preguntes i a partir d'aquí es generen reptes activitats investigables per poder donar-li resposta a aquestes preguntes i després comprovem si això ha estat correcte. Ara anem creant el mapa. Al fons de la classe tenim la paret on anem creant el mapa de tot el procés. Mapa conceptual. Al principi el mapa, com es feien els mapes? Al final. No, ostres, que hem de fer el mapa. I llavors el mapa pues, es feia al final, perquè no estem acostumades i acostumats. No passa res. Vull dir, llavors, nosaltres deixàvem una mica. Nosaltres, la nostra tarannà ha estat una mica de deixar que ens n'adonem per nosaltres mateixos al fer la reflexió. No? Realment, la utilitat del mapa quina és? És recollir tot el que hem après al final del procés perquè quedi maco i d'allò? No. El mapa conceptual s'ha d'anar construint a mesura que anem treballant amb els alumnes. És una eina per nosaltres per no perdre'ns, perquè al principi surten tantes preguntes i tants temes i tant d'allò que perds. I dius, ostres, ara jo pensava que faria, no sé, les plantes, i ara estic parlant de petroleum, no sé, el que sí, és igual. I per als alumnes també els va molt bé a l'hora de també saber en quin moment s'estan trobant i et va molt bé per anar enrere, d'on venim, cap a on volem anar, sí? Després també hi havia mapes conceptuals, no? Doncs que eren molt macos. Preciosos, fotos, diapositives, tots preciosos. I deies, potser, no? Quan els nens són més petitons i posem nosaltres més la mà, però a mesura que són grans, els que han d'escriure en el mapa conceptual i els que han de decidir una mica i parlar entre tots què és el que es posa en un mapa conceptual són els propis alumnes. Tot això ha requerit un temps. No ho hem fet des del primer any, ni des del segon, ni des del tercer. I encara ara veig alguna diapositiva enganxada amb algun mapa conceptual. Va, no passa res, no? Quan anem, és qüestió d'anar millorant i sobretot fer reflexió i bueno, anem veient també... Compartir molt entre nosaltres, parlar-ne i assaig-error. I després també, en el canvi metodològic i la formació, no només que és important la col·laboració de la Mariona, sinó que el partner també ens ofereix formació. Sí? Ens ofereixen diferents píndoles formatives. Nosaltres, després ja parlaré del partner, però aquí, per exemple, nosaltres vam iniciar, el primer partner va ser el Centre de Recerca de la Matemàtica, i què ens va aportar metodològicament el partner? No? Doncs el partner ens va aportar obrir la mirada a les matemàtiques, adonar-nos que les matemàtiques les trobem en el dia a dia i en moltíssimes situacions, adonar-nos que a vegades estem fent matemàtiques i no érem conscients que estàvem fent mates, sí? I també ens hem de fixar en el partner, ara tenim un altre partner que és d'IA, després us ho desenvoluparé, però també ens hem d'empapar una miqueta de com s'organitzen ells, no? Quan nosaltres ens van oferir, per exemple, el Centre de Recerca de la Matemàtica, doncs què penses que hi ha al Centre de Recerca de la Matemàtica? No? Doncs no, no hi ha matemàtics. Hi ha matemàtics, hi ha científics, hi ha biòlegs. Per què? Perquè treballen en equip, treballen en xarxa i tots treballen grupalment per resoldre un problema, perquè realment les matemàtiques serveixen per resoldre problemes. No? Doncs aquest tarannà i aquesta manera de fer ens hem d'empapar molt bé de qui és el nostre partner i de què és el que ens pot enriquir a nosaltres com a claustre. Si teniu alguna pregunta, pareu, eh? El treball amb el partner, però vinga, vam. A veure, el partner ja us ho han explicat, no? El que ens dona també és, tenir un soci de renom ens dona visibilitat i com qualitat en el nostre projecte educatiu. A vegades no és fàcil connectar amb el nostre partner, perquè a vegades són entitats que... no sé, que a vegades costa una mica arribar a aquest punt de connexió entre el top 10, per exemple, que nosaltres en el nostre cas era el TRM,
centre de recerca de la matemàtica, que eren uns cracs, eh? I nosaltres, que estàvem allà, plan, bueno. I recordo que Mariona riu perquè és que, doncs que ells tenien una voluntat de fer-lo, bueno, de col·laborar, moltes ganes, i a més ens feien informacions que ens quedàvem així. Ok, pràctiques. O sigui, no teníem res. Eren classes universitàries. Sí, doncs, sí. I això que ells havien fet l'esforç de... D'intentar aterrar. Intentar aterrar. Nosaltres fèiem una formació que es quedava així, jo m'acordo d'una paràbola i no sé què, jo deia. I va costar una miquetona. Però al final, doncs, convidar el partner a l'escola, ensenyar-los què és el que estem treballant. I, a més, al final, acabes trobant, amb l'ajuda de la Mariona, amb l'ajuda de Manet, del Xavi i de més, acabes trobant aquell punt. No? I, doncs, això, el tema de realitzar, per exemple, quan fèiem alguna... A vegades sortien preguntes amb els alumnes, clar, tu els ensenyes a preguntar i a fer converses, a vegades et fan preguntes que et quedes una mica com una pregunta que va sorgir amb un grup de quart, que la pregunta era quina distància hi ha fins a l'horitzó. Doncs, ostres, truques als FRM que els expliquin ells. Saps? Era el teorema de Pitàgora. Sí, van venir, van fer una activitat amb ells i els hi van explicar pràcticament, amb una pràctica com es calcula. No teníem moltes expectatives, perquè vam pensar, com els expliquen a mi... Igual que nosaltres. Quan s'han explicat nosaltres la formació, dic, veuràs, però no. Vull dir, realment ells fan l'esforç també d'agafar persones que consideren que són adequades per venir a l'escola i tal. O uns altres que perquè hi ha països rics i països pobres. ¿Vale? La pregunta tenia de la marinera. Llavors, els hi van explicar... bueno, van fer una representació de... No? Sou els continents i de més, tu tens això de riquesa, sou tantes persones, el producte interior bruto, no? Els hi van explicar. Què dius? Ostres! Bueno, doncs els nens ho van entendre perfectament, encara em costa entendre, però els ho van explicar superbé i bueno, va estar molt bé. Aleshores, el PRM a nosaltres, malgrat totes les dificultats que hem tingut, ens han ajudat moltíssim a fer el canvi de xip amb la mirada amb les matemàtiques. Sí? Ara que tots els companys i les companyes, quan s'inicia un procés de recerca, tanmateix a tot. I estem allà de dir, ostres, ara aprofito i treballo la mascota. Mira, ara aprofito i treballo les unitats de capacitat. Ara, ostres, aquí ens dur la geometria, ostres, aquí les àrees. Tots, des d'I3 fins a 6è. Sí? A nivell matemàtic també, per exemple, l'educació infantil, sembla que les mates, no? Que si ensenyem números molt grans, és com que on vas? Pues si surt el número 1.000, pues perquè un elefant pesava 1.000 quilos, doncs representem el número 1.000 i aprofitem i ens pesem nosaltres quan pesem i surten diferents números. Vull dir que això ens ha ajudat molt. Després de 4 anys amb el TRM, nosaltres, el TRM està a la Universitat de Vallaterra, nosaltres som de Sabadell i ja teníem la inquietud de tot el tema del desenvolupament creatiu de l'alumnat, doncs és un dels punts febles que acostumem a tenir a moltes escoles, no? Doncs perquè, malauradament, no hi ha especialistes o tot recau una mica amb que tu tinguis mestres doncs, que els agradi doncs, el tema plàstic, artístic, el tema creatiu i demés, no? I que defugin una miqueta dels típics artistes que es treballen de manera reiterada i que sembla que no puguin sortir del Miró, del Picasso, del Dalí... I, a més, és una escola de disseny que també vam veure que tenia un vincle amb les matemàtiques i doncs, des de Magnet ens van ajudar a fer el vincle amb Besti i estem hipercontents. ¿Vale? Amb Besti està més fàcil. Per què? Perquè és una universitat. També ja es dediquen a l'ensenyament, i ja fan moltes col·laboracions. Llavors, la directora... És més fàcil nosaltres dur els alumnes allà a fer les coses directament a ESTI. Anem caminant. A qualsevol col·laboració. Què ens aporta ESTI? A part que ens han donat diferents píndoles formatives sobre el dibuix, el color, teoria del color, són coses que les desconeixem i són molt importants. O, per exemple, com dissenyar logotips, com dissenyar cartells, quines tipologies de lletres s'han de fer servir, quantes tipologies, quins colors transmeten a nivell de... No? Tots els colors transmeten alguna cosa. No? Això es pot aplicar a qualsevol àmbit. Nosaltres parlàvem de cartells, però són entrevista de treball, segons com vagi vestit o segons com pintis les aules. O... Vale. I...
per exemple. I també, al ser una escola superior de disseny, el disseny ells tenen diferents branques, no? Però al final el disseny té unes etapes. I qualsevol canvi que tu vulguis fer a nivell d'escola, a nivell d'aula, necessita que sí que seguim aquestes etapes. No? Has de fer una diagnosi d'on et trobes, has de pensar per aquí faràs aquest canvi, perquè tothom s'hi senti inclòs en aquest canvi, s'ha de planificar aquest canvi, es fa assaig, error. Això és un altre d'aquests aspectes de maneres de fer del nostre partner que nosaltres hem xuclat com a escola. I això, si estem atents i atentes amb aquestes dinàmiques, les podem incorporar en la nostra manera de fer en el CNA. I pensem que és molt important. Nosaltres, per exemple, ara, a l'últim procés de recerca, hem volgut redissenyar el nostre pati i ens han ajudat moltíssim, perquè no teníem ni idea de per on començar. Llavors, ells ens han anat pautant de dir, doncs, primer heu de fer una diagnosi del pati. Quins són els usuaris del pati? Ara, millor. Hem preguntat a tothom, monitors de menjador, extraescolars, casals d'estiu, alumnes, famílies, concerts, el disc, els mestres, no? Perquè has de tenir, has de sentir la veu de tothom. Si és i no ens hagués orientat, segurament ens haguéssim oblidat alguna de les parts importants dels usuaris del pati. No? I una miqueta com classificar tota aquesta diagnosi, no? Com l'hem de classificar, com l'hem d'aprofitar, amb tota aquesta informació, què és el que hem de fer, no? Ens deien, per exemple, doncs heu d'escollir les propostes que tinguin major impacte i menor cost econòmic. Aquesta és bona, però clar, que si no haguéssim tingut aquest acompanyament des d'hi, doncs segurament el projecte no hagués anat com ha anat. Integració de les famílies. Suposo que la majoria de vosaltres, segons en el punt en el que us trobeu, hi ha un punt feble de les escoles, no? Que comencem a ser magnet, que és la implicació de les famílies. Sí? Portes obertes desertes, reunions d'inici de curs pobres, sense no hi ha gaire gent, poca participació en les activitats del centre. I això era un repte molt, molt important. És molt important, quan nosaltres fem aquest canvi metodològic, donar a conèixer a les famílies aquest canvi. Val? I nosaltres hem intentat donar a conèixer a les famílies aquest canvi documentant molt bé els processos de recerca. Aquest ha estat un dels punts més controvertits de tot aquest procés. Com documentem? Cada any ens ho tornem a replantejar. Sí? Perquè al principi documentàvem, perquè hi ha unes documentacions de 40 fulls o 50 fulls, passa com? Vale? Ho imprimíem tot, fotografies, la justificació, no sé què, que hem après, pam, pam, vale. No teníem guió, vam començar. Anem a documentar, a veure què passa, a veure com ho fa tothom. Ara, el següent, vam dir, bueno, de totes les documentacions, anem a recollir-les, a veure quines són, m'agrada això d'aquesta, m'agrada això d'aquesta, tal. Vam pensar que seria bo fer un guió, una miqueta, perquè tothom, no? Seguís unes fases a l'hora de documentar els processos de recerca. Després vam pensar que es gastava molt paper, llavors vam decidir fer-les online. Nosaltres portem un control de qui es mira aquestes documentacions i qui no. Cada cop hi ha més gent que se les mira, però no és el resultat òptim, val? Perquè, clar, tu t'has d'agafar, t'has de mirar aquesta documentació amb el suport material que hagi sorgit al procés de recerca, i no és fàcil. Després li vam donar una altra volteta més i a Educació Infantil van començar, per exemple, a que els nens portessin elements que ells mateixos poguessin explicar, doncs, per exemple, una capsa on vagi recollint aquells elements més significatius de tot el procés de recerca. I aquest any, això és una feinada impressionant, impressionant. La gent s'agobiava moltíssim amb els processos de recerca, sobretot amb el segon, final de curs i demés, i llavors el curs passat vam decidir que la documentació no tenia per què ser sempre tan, tan, no? tan visual i tan d'allò, sinó que podíem documentar doncs, a través d'una exposició presencial amb les famílies. Llavors, el que és el procés de recerca del pati, el que vam decidir és fer l'exposició al pati. I la documentació es fa al pati. I sempre és intentar una miqueta, sempre hem d'anar a l'equip directiu, hem d'anar pensant una miqueta de quina manera podem aprofitar tot el que ja estem fent, perquè després no haguem de fer extras. Que si poso el vídeo perquè ho vegin bé mentre
Això és una... Això, espera, sí que hem posat aquí. Aleshores, què van fer? Doncs el que van dir és, no teniu els mapes conceptuals penjant a les aules, doncs agafeu els mapes conceptuals que ja heu estat construint i la sessió que acaba és aquí. Què heu fet alguna maqueta que ja la teníeu fet? Agafem i la deixem a l'aquí. Llavors, el que vam fer és convidar a totes les persones que ens havien ajudat a fer tota la diagnosi i tot el procés del pati, i cada aula va fer una proposta per diferents espais del pati. Tenim diferents objectius, no? La renaturalització, la inclusió, i hi ha grups, doncs, per exemple, que segons els projectes que havien treballat amb anterioritat preferien centrar-se en la renaturalització perquè curricularment no havien tocat les plantes des de feia 3 cursos, d'acord? Hi havia cursos, doncs, que es van centrar més en tot el disseny, en intentar incorporar l'art també. Què més? Això és un tema que també ha costat molt. Tenir la web i els blocs de cicle actualitzats ha costat molt, perquè no estem habituats ni habituades a fer això. I perquè requereix... Requereix temps. Llavors, es marcava una miqueta, no? Mínim tantes publicacions d'allò. La web l'actualitza l'equip directiu i els blocs de cicle, doncs, al principi era... Tots han de publicar el blog i després han dit, vinga, doncs una setmana publicant els d'I3 o un grup, l'altre, per anar espaiant una miqueta, però que allò estigués actualitzat sempre. Perquè penseu que la nostra carta de presentació avui en dia, perquè, a veure, un dels... És que l'objectiu de Magnet és recuperar matrícula. Sí? Llavors això no ho hem de fer a la vista, eh? I és molt important la imatge a l'exterior, perquè a nosaltres al principi ens va costar molt, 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 molt. Però hem vist... Però la gent no estava acostumada a fer fotos. A la classe, doncs, ara està tothom tot el dia fent fotos, però al principi de... no hem fet fotos d'això. Això és un rodatge que es va incorporant. Publicacions periòdiques de les activitats a Instagram i Twitter. Això m'ha costat també de la manera. Vale? Al final hem agafat una persona del claustre, li hem donat una dotació horària setmanal perquè s'encarregui de fer les publicacions d'Instagram, perquè és feina. Instagram no pot ser que tothom toqui Instagram. Instagram nosaltres vam decidir que ho focalitzàvem amb una persona, els coordinadors de cicle fan una selecció de les fotografies i llavors per intentar facilitar el màxim possible la feina. Encara i així, la persona que porta l'Instagram està fins al món. Sí? Per què? Doncs perquè la gent no fa les fotos correctament, perquè no les fan del format X, perquè el text... Quatre paraules del text. Llavors això ho hem de millorar. Això és un dels temes que hem de parlar aquest de lloc. No sabem si potser posar en comptes d'una sola persona, perquè està una miqueta fins aquí, posar 2 o 3 persones o una persona per comunitat, ho hem d'acabar de parlar. A Instagram nosaltres no traiem cares als infants. Vull dir, els blocs de cicle aquest curs els hem posat amb els pares han d'entrar en contrasenya. Sí? I a la web el que pengem són tot d'activitats i de més, però sempre sense ensenyar les cares dels infants, perquè ens resistien molt al tema Instagram pel tema de la privacitat de l'alumnat. Llavors, clar, has de fer fotos per blog, fotos per Instagram, són diferents. Les fotos són... ensenyes coses diferents. D'acord? Després, les activitats que comportin un servei a la comunitat. És molt maco, no sempre es pot donar i no és fàcil, és molt maco quan fem un projecte i aquell projecte pot aportar un servei a la comunitat. És a dir, pot sortir de portes cap enfora. Per exemple, nosaltres el primer procés de recerca que hem fet aquest any l'hem centrat en els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Hi havia una companya que va agafar l'ODS fan 0. A part de fer una reflexió, tot el seu procés de recerca i demés, van aprofitar que arribava Nadal i van fer una campanya per fomentar la donació d'aliments del barri a totes aquestes campanyes que es fan de recollida d'aliments. Això, els nens i les nenes veuen una utilitat a tot allò que estan aprenent. Fa un parell de cursos a l'agenda et demanaven el grup sanguini. Doncs a partir d'aquí s'inicia tot un procés de recerca sobre la sang, de què te'n vas a la cèl·lula, anem a fer una campanya de donació de sang a dins de l'escola, tal. Doncs tot això, els nens veuen una utilitat. Aquest any una altra companya, que era Salut Mental, un dels ODS, va fer un projecte preciós
I es van centrar, bueno, amb l'Alzheimer i van anar a l'associació Avant de Sabadell i van preparar activitats, jocs, que ells havien après prèviament que facilitaven doncs, la malaltia d'aquestes persones. No? Es fan cartells, moltes vegades fem cartells que pengem al barri per explicar una miqueta, per conscienciar. No? Doncs, pengem cartells al barri o les mascaretes per conscienciar la gent que quan es llencen les mascaretes s'han de treure les gomes perquè si no els ocells, pam, no? Pengem cartells de com podem detectar malalties neurològiques, un ictus o doncs això, Alzheimer, doncs els nens fan un resum de tot allò i ho pensen pel barri. ¿Vale? A veure... Ja no ens deixem. És el nostre projecte a l'exterior, bueno, és el sol, és el que us ha... Vale, llavors, un tema que nosaltres hem incorporat, que ens ha anat superbé, és fem un primer procés de recerca. D'acord? Comencem entre una cosa i l'altra. Ja bueno, ara comencem abans, perquè clar, ens han retallat una setmana al setembre. Però bueno, començaven cap a l'octubre o així, mentre que tu planifiques, arrenques i tal. I el fem finalitzar més o menys quan arriben les portes obertes. Per què? Perquè tenim algo molt maco que explicar les portes obertes, perquè estan tots els mapes conceptuals acabats a les aules, perquè està tot, tota l'escola està en auge. Llavors tu fas les portes obertes i quan venen les famílies a fora veuen una escola on es treballa. Veuen realment el que es fa a l'escola. I això ens ha anat, aquesta estratègia ens ha anat molt bé, que també ens la van ensenyar des de la UFI. D'acord? Els fem partícips del que fem. Abans baixaven sempre els nens a la porta de l'escola. Ara, amb la mesura que és possible, les famílies entren fins a la porta de l'escola. La porta està oberta. Si el nen vol dir-li a la mare o al pare, que entrin a l'aula, que no passa res. Aquest feedback de poder parlar i demés, això també va ser un canvi molt qualitatiu. I nosaltres, que tenim molta diversitat, doncs vam fer un projecte sobre... no, els països del món. No, ara no recordo allò perquè va ser dels primers que vam fer. I vam decidir fer un berenar multicultural. I llavors la comida une. És igual d'on siguis. A tu si et venen del Marroc i et preparen les pastetes aquelles tan bones, et venen de Sud-amèrica et preparen les empanadilles aquelles tan maques i tu poses el pa amb tomàquet, això uneix. I aquí vam veure el filon, les famílies van respondre impressionantment. L'any passat vam decidir fer la festa de curs multicultural, l'obrim a tot el col·le i van participar 100 famílies en l'organització de la festa. Se ve con el pelo de puta toda la vida. Això era impensable. Impensable. Llavors això, fer-los partícips, és igual, el que sigui. Si la teva mama és de la Índia, doncs escolta, vine i ensenya i explica'ns tal, si és fuster, ara ja comencem a tenir altres professions, no? El que sigui, sempre que puguem, vine a ajudar-me. També amb el llibre, ja. I ja està. Ja? Vinga. I ara... No, no. Ja ens ha registrat, no. Però m'ha gustat fer-li. Ja l'enviaran, sorry.